Amb la tarifa de botiga pots configurar la teva pròpia botiga en línia. Aquesta botiga en línia sempre està vinculada al Marketplace. Si has escollit aquesta tarifa, aquí tindràs una pestanya anomenada Editar web. Per començar a editar la nostra web, simplement fem clic a sobre. Com podem veure, tenim una plantilla predefinida, però ara mateix la plantilla està buida, no hi ha contingut. Per començar a afegir contingut a la nostra web, simplement cliquem al botó de la part inferior anomenat Edita. Primer de tot, anem a veure els continguts de la nostra web i després procedirem a omplir-la. Com podem veure, a la part esquerra podem afegir una imatge. Aquesta imatge és la foto de perfil de la nostra botiga. A la part dreta podem afegir una altra imatge. Aquesta imatge és la foto de portada del nostre establiment. Si ens seguim desplaçant, podem observar que la nostra web està dividida en 4 apartats. Aquests són Inici, Productes, Qui som i Contacte. Aquests apartats els anirem veient a mesura que anem omplint la nostra web. Sempre que ens trobem en el mode d'edició, estem editant els 4 apartats a la vegada. Si ens seguim desplaçant en l'apartat d'inici, podem observar que aquí tenim informació bàsica sobre el nostre negoci, el nom de la botiga, el domini que desitgem per la botiga, si tenim alguna pàgina web, telèfon i correu electrònic. També podem afegir xarxes socials si en tenim. I a la dreta, una descripció del nostre establiment. A continuació, ens trobem amb famílies. En aquest apartat podem especificar fins a 4 famílies que englobin el nostre negoci. Després, tenim un espai per especificar paraules clau de la nostra botiga. Aquest espai és visible per als clients i també serveix perquè els teus clients et puguin trobar a través de la cerca. A continuació, ens trobem amb els espais personalitzables. Aquí tenim fins a 4 apartats en els que podem pujar fotos dels nostres productes o del nostre establiment, així com escriure títols i descripcions sobre la nostra botiga. Per acabar, ens trobem a la part final de la web. Una vegada hàgim omplert totes les nostres dades, aquí es mostrarà el nostre logo, com també les nostres dades de contacte. La pestanya següent és la pestanya de productes. Aquí es mostraran tots els productes que hagis pujat a la plataforma. També tenim un cercador que els teus clients podran utilitzar. Aquí podran cercar entre els teus productes. A continuació tenim la pestanya de Qui som. Aquest és un apartat ideal per donar detalls sobre el nostre negoci, com per exemple portem molts anys en el sector o som molt professionals en certes coses. Finalment, ens trobem a la pestanya del contacte. Si fem clic a sobre, aquí haurem d'introduir les dades de contacte del nostre negoci. També podrem canviar l'horari si ho desitgem. Algunes de les dades ja són llegides anteriorment en el registre. Ara que hem vist en què consisteix la nostra web, comencem a omplir les nostres dades. Primer, afegim una imatge de perfil. Fem clic a sobre i anem a buscar la nostra fotografia. Cal destacar que en cada imatge tenim un petit editor. Amb aquest editor podem esborrar la fotografia, podem ampliar-la o fer-la més petita, com també podem girar la fotografia si ho desitgem. És molt important, una vegada pujada la fotografia, desar-la. Així la fotografia es queda desada en el lloc en el que l'hagin pujat. Abans de començar a omplir qualsevol tipus d'informació, és molt important especificar en quin idioma ho estem fent. D'aquesta manera, la plataforma farà una traducció correcta. En aquest cas, ho farem en català. A continuació, procedim a triar les famílies que pertanyen al nostre negoci. És important destacar que només es mostraran les famílies que hàgim escollit. Podem escollir de 1 a 4 famílies. A l'apartat de paraules clau és important separar les paraules per comes. Procedim a afegir les imatges i els textos del nostre espai personalitzable. Com podem veure, no podem pujar imatges que tinguin un pes superior als 5 MB, per tant haurem de buscar una altra imatge. Si per la raó que sigui necessitem marxar
o simplement no tenim temps per acabar la web, sempre podem desar el nostre progrés. Simplement cliquem sobre el botó Desa. D'aquesta manera, tot el que hàgim fet fins ara es quedarà guardat. Com podem veure, així es veuria el nostre apartat d'inici una vegada acabat. Si desitgem tornar a editar la nostra web, simplement cliquem sobre el botó Edita i ara podem seguir amb el progrés que teníem. A l'apartat de productes no cal que fem res, ja que en aquest apartat es mostren els productes que hagin pujat. Per tant, ens dirigim a l'apartat de qui som. Així es veuria el nostre apartat de qui som una vegada desat. Per acabar, afegim les dades del contacte de la nostra botiga. Quan ja estiguem de completar totes les dades, cliquem el botó Desa per desar la nostra web. Ara ja tindríem la nostra web completada. Com podem veure, si tenim el contingut una mica preparat, en uns quants minuts tindríem el nostre negoci en línia. Però encara no hem acabat. Aquesta web no és visible al públic, ja que la web ha de passar per validació. Per enviar la nostra web a validació, simplement cliquem el botó Edita i a continuació cliquem el botó de Publicar. Després de clicar aquest botó, la web automàticament s'envia a validació. Com podem veure, si ens deixem alguna dada obligatòria, no podem publicar la web. Per tant, ens hem de dirigir al camp necessari i omplir les dades. Ara sí, ja podem publicar la nostra web. Quan la nostra web estigui en procés de validació, no podem editar-la. Com podem veure, si cliquem sobre el botó Edita, ens està indicant que la web s'està validant. Un cop validada, es podrà editar. La web passa per validació només una vegada. Després podem editar-la les vegades que vulguem sense que passi per validacions. Ara que la nostra web ja està validada, podem tornar a editar els continguts que desitgem. Simplement tornem a clicar sobre el botó Edita. Quan estiguem d'editar tots els continguts que volem, simplement tornem a publicar la web. I així és com editaríem el nostre lloc web. Si desitges veure com es pugen productes o altres configuracions, consulta la guia del venedor.